És la nostra il·lusió, avui és el nostre dia, el dia 22 és el nostre dia. Sempre venim preparades per donar un premi i avui ha sigut el dia de donar un premi. Al final, la rifa ha donat una alegria a Manresa. 2 sèries del tercer premi de la grossa d'aquest Nadal es van vendre a les administracions número 4 i 6 de Manresa. Cap de les dues havien donat abans un premi d'aquest sorteig extraordinari. El somni de repartir diners també se'ls ha complert. Pues es que no lo sé cómo explicarlo. Es una alegría muy grande. Supongo que vendrá más tarde. Ya ha sido muy gorda cuando me ha llamado por teléfono. Iba conduciendo, manos libres, por si acaso. Sí, he tenido que aparcar, porque es que no me lo creía. Luego te he vuelto a llamar, ¿no? Digo, ¿qué? Es que no lo entendía. O sea, no te lo crees. 20 afortunats en total tenen a les seves mans algun dels bitllets amb el 2.184 imprès, 50.000 euros per a cada un d'ells. La sort ha vingut d'un número petit i lleig. Catalunya és una de les regions d'Europa que compta amb la ràtio més elevada de donants de sang. Amb tot no n'hi ha prou. El Banc de Sang i de Teixits de Catalunya busca la solidaritat i el compromís dels ciutadans per garantir les necessitats diàries de l'activitat hospitalària del país. Sempre és així. Ens preocupa que no arribem a tindre unitats, però més que no tinguem proutes unitats de sang, ens preocupa que la nostra població de donants es va progressivament envellint. Els donants habituals tenen entre 45 i 65 anys i tenim poqueta gent jove, no? Amb els acaptes especials s'aconsegueix augmentar el nombre de donacions, però són iniciatives com les maratons universitàries les que compleixen l'objectiu de captar nous donants i joves. Preparar plats amb productes conreats ben a prop de casa és un hàbit que s'ha pogut conservar en territoris com el Bages, on ara els productors s'han unit a l'entorn d'una iniciativa que els permetrà arribar directament al consumidor. Ha sigut un procés elaborat per un grup de gent, com podeu veure, bastant nombrós. No hi han pogut assistir tots en aquesta ocasió. El dimecres que ve ja serem algun més. I es tracta de fer una relació directa entre el productor i elaborador del Bages amb el consumidor final. Llavors també promocionar els establiments tant de Manresa com de la comarca que comercialitzen els nostres productes. El mercat de productors locals ha començat a caminar amb una oferta de productes agroalimentaris i de base artesanal que s'ubicarà a la plaça de les Oques. Manresa ha esgarrapat 1 milió d'euros al sorteig de la grossa de Nadal d'aquest dijous i ho ha fet en 2 administracions que no havien repartit mai cap pessic del sorteig extraordinari. El somni de repartir milions per Nadal s'ha vist complert a les administracions número 4 i 6 de la capital del Bages, on han venut una sèrie del tercer premi cada una. En total, són 20 bitllets del 2.184 que s'han venut íntegrament a finestreta i a particulars. Sense gaire curiosos, les treballadores de l'administració de loteria número 4, situada a la carretera de Santpedor, celebraven l'esdeveniment. La primera vegada que donem un premi d'aquest tipus de Nadal, que és els que ens fa més il·lusió. Als loteros ens fa il·lusió aquest premi de Nadal perquè és el que té més repercussió i és un dels que ens fa més il·lusió. El número no tenia moltes possibilitats d'èxits entre la clientela. Asseguren els qui n'entenen que xifres tan baixes no tenen gaire sortida. Per això són també números que acaben comercialitzant per sèries a diferents administracions de loteria, com ha estat el cas del 2.184. Perquè aquests números petits normalment solen ser molt repartits i, esclar, segur que l'han venut de finestreta. El que no sabem si amb més gent, amb tots una fulla, que a vegades la gent es queda una sèrie, això no en tenim ni idea. Bonic o lleig, el cas és que el número és a dins del bombo i la sort ha volgut que fes parella amb la bola del tercer premi. Una dotació de 500.000 euros a la sèrie, és a dir, que el posseïdor de cada un d'aquests bitllets es farà amb 50.000 euros. Manresa no ha estat una ciutat que tradicionalment s'hagi fet amb molts premis a la grossa de Nadal. Per aquest motiu, que la sort hagi fet parada i font de la ciutat és el millor regal d'aquestes festes, per als afortunats, però també per als responsables dels establiments.
És la nostra il·lusió, avui és el nostre dia, el dia 22 és el nostre dia. Sempre venim preparades per donar un premi i avui ha sigut el dia de donar un premi. Repartir diners al Nadal és el somni de qualsevol administrador de loteria i amb aquesta il·lusió complerta rebia la notícia sense acabar-s'ho de creure el propietari de l'administració de loteria número 6 de Manresa, situada a l'edifici del Mercat del Pujolet. Pues es que no lo sé cómo explicarlo. Es una alegría muy grande. Supongo que vendrá más tarde. Ya ha sido muy gorda cuando me ha llamado por teléfono. Iba conduciendo, manos libres, por si acaso. Sí, he tenido que aparcar, porque es que no me lo creía. Luego te he vuelto a llamar, ¿no? Sí. Digo, ¿qué? Es que no lo entendía. O sea, no te lo crees. Amb 25 anys de trajectòria, el d'aquest dijous ha estat el primer premi del sorteig de Nadal que han donat en aquesta administració. En un sorteo normal de los sábados, sí, 2 veces el segundo premio. Pero de esto no, que es lo que el sueño de un administrador, da algo en Navidad. Sí. O sea, imponente. Ara aquest premi ajudarà a vendre més dècims de cara a la loteria de Reis. Cap dels dos administradors saben quins dels seus clients han estat els afortunats. De fet, aquest dijous cap dels premiats feia acte de presència. En canvi, sí que ho feien alguns banquers que s'aprovaven interessats en trobar possibles nous clients. Mil bosses diàries de sang és el que necessiten els hospitals catalans per cobrir l'activitat diària. El Banc de Sang i de Teixits vetlla perquè tots els centres tinguin reserves suficients per afrontar el dia a dia i garantir l'abastiment a mitjà termini. Garantir aquesta xifra de forma permanent no és una tasca fàcil i no s'hi arriba amb les donacions periòdiques dels donants habituals. Per aquest motiu, s'organitzen constantment maratons i acaptes especials arreu del país. Llavors hem d'anar acostant-nos al territori, acostant-nos a les persones i intentar arribar perquè tothom pugui donar sang el més a prop de casa seva. Catalunya és una de les zones d'Europa amb una ràtio de donants més important, 41 donants per cada 1.000 habitants, tot i que no assoleix els 60 de cada 1.000 que registra la veïna França, per exemple. Sempre és així, ens preocupa que no arribem a tindre unitats, però més que no tinguem proutes unitats de sang, ens preocupa que la nostra població de donants es va progressivament envellint. Els donants habituals tenen entre 45 i 65 anys i tenim poqueta gent jove, no? Aquest és el motiu principal de les maratons i acaptes extraordinaris que s'organitzen constantment arreu del territori. A Manresa, una de les iniciatives més reeixides és la Marató Universitària de Donació de Sang, la primera de Catalunya en aquest format i que es va obrir a tot el campus universitari de Manresa. La Marató aconsegueix més de 200 donacions, el doble de les que s'obtenen en una campanya normal i, el més important, amb un 40% de primers donants. La idea és conscienciar sobretot a la gent jove de cara a que des del començament tinguin aquesta sensibilitat respecte a la necessitat de la donació de sang, ja que és força necessària. I que no sigui una cosa puntual com a conseqüència d'una tragèdia o d'alguna notícia que realment fa molta més sensibilitat, sinó que sigui una qüestió de costum. La Fundació Universitària del Bages ja organitzava extraccions de sang 2 vegades l'any. El format de marató, tal com el coneixem avui, s'ha realitzat en 2 ocasions, la darrera el passat mes d'octubre. La resposta és molt bona, tot s'ha de dir. Creiem que hi ha una resposta per sobre del que seria la mitjana dintre dels joves universitaris. S'ha de tenir en compte que més de la meitat dels nostres alumnes són de Ciències de la Salut, per tant és lògic que tinguin una sensibilitat molt més gran. Però coses que no passa en altres facultats, també de Ciències de la Salut, sí que passa a casa nostra. Iniciatives com la Marató Universitària contribueixen a pal·liar el problema de l'envelliment que registra la població donant a Catalunya. Aquesta marató nos ve de meravella. A part, és el col·lectiu jove, que, com sabeu, és el col·lectiu que dona menys sang, però aquí a les nostres comarques també cal destacar el col·lectiu jove és el més elevat de tota Catalunya, gràcies primer a la FUP i a tot
la Lluvià, totes les escoles que aquí fem les campanyes, i amb aquest índex tenim l'índex més elevat de Catalunya amb gent jove. La tornada de les vacances sol ser especialment dura al Banc de Sang i de Teixits, des d'on es fan crides permanents a la solidaritat dels ciutadans i ciutadanes perquè facin donacions. El nivell òptim de reserves per garantir un bon funcionament del sistema és d'entre 8.000 i 10.000 bosses en estoc. Amb tot, no és el mateix per a tots els grups, sobretot en els que són poc prevalents, com és el cas dels O negatius. No hem d'oblidar que la sang és un producte que es caduca. Al caducar-se no pot viure més dels 45 dies que toca. O sigui, tenim molta sang recollida i aquesta sang no té sortida, estem fent un flac favor al país i als nostres donants. Buscar un equilibri entre la xifra òptima és el difícil exercici que realitza el Banc de Sang i Teixits de Catalunya, empresa pública de la Generalitat que gestiona aquesta activitat. La seu central del banc, a Barcelona, centralitza i emmagatzema tot el producte, un fet que permet optimitzar al màxim els recursos disponibles. S'aconsegueix fraccionar el producte i obtenir-ne així moltes més per cada una de les unitats fraccionades. Els productes es redistribueixen a tots els hospitals del país que en necessiten. Els centres compten amb espais de refrigeració preparats per a la correcta conservació del plasma. El sistema funciona bé, és un sistema diferent de tots els altres que existeixen a l'estat espanyol. Cap centre de transfusió de l'estat espanyol recull la sang, processa el producte i el transfon, i nosaltres som els únics que ho fem i realment estem contents. Fer-se donant de sang no revesteix cap complicació i és també una manera de controlar l'estat de salut. Per fer-se donant necessites poques coses, tindre entre 18 i 65 anys, pesar més de 50 quilos i estar raonablement bé de salut. I qualsevol dubte que tinguis, vindre cap aquí o trucar i els nostres equips us atendran encantats i us diran si es pot o no es pot donar. Les estadístiques diuen que 3 de cada 4 persones necessitaran sang almenys un cop a la seva vida. Ser donant, doncs, hauria de ser un deure social. Manresa ha inaugurat aquesta setmana un mercat de productes de proximitat conreats i elaborats per diferents empreses del Bages. De moment es farà cada dimecres, en horari de matí i tarda, i durant les primeres 4 setmanes se situarà al segon tram del passeig, prop de Cris Rei. Tot i així, la intenció és que es pugui emplaçar de manera definitiva a la plaça de les Oques. Els productors locals feia temps que demanaven punts de venda i un contacte directe amb el consumidor que aquest nou mercat els facilitarà a partir d'ara. La valoració és positiva perquè ara, per exemple, les ventes no és molt forta perquè el producte que portes referent a l'horta va baixant, però tot i així ens coneixes molta gent i el nombre de ventes augmenta. Llavors prepares el terreny per la primavera i l'estiu de l'any que ve. La manca de punts de venda dificultava el consum de productes locals més que no pas el preu, que segons els productors no és tan diferent del de les grans superfícies. El mercat acull 9 paradistes, integrats en el marc de l'associació Rebost del Bages. Un projecte impulsat pel Consell Comarcal i l'Ajuntament de Manresa que vol posicionar la comarca com a productora d'aliments de qualitat i donar a conèixer entre els seus habitants aquests productes, de manera que s'afavoreixi el consum d'aliments de proximitat. El donar a conèixer els valors dels nostres productes locals. Per tant, acostar el coneixement de la gran qualitat dels nostres productes, fer veure a la gent que consumir productes de qualitat locals, de proximitat, té un valor afegit, i és que saps que, primer, estàs consumint un producte que està segurament collit o elaborat des de fa molt poques hores i, per tant, hi ha una qualitat garantida, i, en segon lloc, que és un recurs econòmic que es queda a la nostra comarca. Per tant, tot aquest conjunt d'objectius faltava materialitzar-los en un punt físicament de venda, i aquest és el que avui aconseguim. Aconseguim que hi hagi una fira setmanal, un mercat setmanal,
on el client pugui trobar els productes que estan al Bages i pugui comprar-los directament al productor. Els paradistes que aquest dimecres han engegat al mercat són Hort del Navarro, Fleca, Pastisseria de la Font, Masia Magí de Calgràs de Marganell, Can Fermí, Artium, Embotits de Mura, Bosch i Casals, Les Arnaules i Cafès del Bages. Entre els productes s'hi poden trobar aliments propis de la comarca com l'albergínia blanca, el tomàquet rosa del Cardener, la mongeta de Castellfollit del Boix, el cigronet de Mura o la col verda manresana. L'objectiu és augmentar el nombre de paradistes, però tal com ha explicat un d'ells, Fermí Cellers, per poder formar part del mercat s'han de respectar dues condicions: ser productor del Bages i no seguir cap procés industrial. Ha sigut un procés elaborat per un grup de gent que en podeu veure bastant nombrós. No hi han pogut assistir tots en aquesta ocasió. El dimecres que ve ja serem algun més. I es tracta de fer una relació directa entre el productor i elaborador del Bages amb el consumidor final. Llavors també promocionar els establiments tant de Manresa com de la comarca que comercialitzen els nostres productes. El projecte es va començar a gestar ara fa 4 anys i els seus participants reconeixen avui que no ha estat fàcil posar-se d'acord a l'hora d'unificar criteris. Hi ha hagut molts problemes per fer-ho, perquè poder no s'havia entès bé o no s'havia donat prou... no s'havia explicat prou bé el que es volia fer. Però al final suposo que és un camí que vas fent i quan arriba el moment doncs arribes a puesto, vull dir, ja ha arribat a puesto. El lloc és, fins que no passi el període nadalenc, el tram del mig del passeig de Manresa a tocar de Crit Rei. El rebost pretén ser un revulsiu per al sector agroalimentari del Bages, però també s'ha de convertir en un èxit per a la ciutat. Continuem apostant per aquesta iniciativa que ha tingut sempre molt bona acollida dintre de l'Ajuntament de Manresa i creiem que pot ser un èxit pels nostres productes i també un èxit per la ciutat. El projecte encara té molt camp per córrer i és així com s'ho plantegen la vintena d'associats que ara mateix en formen part. És la nostra il·lusió, avui és el nostre dia, el dia 22 és el nostre dia. Sempre venim preparades per donar un premi i avui ha sigut el dia de donar un premi. Al final, la rifa ha donat una alegria a Manresa. 2 sèries del tercer premi de la grossa d'aquest Nadal es van vendre a les administracions número 4 i 6 de Manresa. Cap de les dues havien donat abans un premi. Catalunya és una de les regions d'Europa que compta amb la ràtio més elevada de donants de sang. Amb tot no n'hi ha prou. El Banc de Sang i de Teixits de Catalunya busca la solidaritat i el compromís dels ciutadans per garantir les necessitats diàries de l'activitat hospitalària del país. Sempre és així. Ens preocupa que no arribem a tindre unitats, però més que no tinguem proutes unitats de sang, ens preocupa que la nostra població de donants es va progressivament envellint. Els donants habituals tenen entre 45 i 65 anys i tenim poqueta gent jove, no? Amb els acaptes especials s'aconsegueix augmentar el nombre de donacions, però són iniciatives com les maratons universitàries les que compleixen l'objectiu de captar nous donants i joves. Preparar plats amb productes conreats ben a prop de casa és un hàbit que s'ha pogut conservar en territoris com el Bages, on ara els productors s'han unit a l'entorn d'una iniciativa que els permetrà arribar directament al consumidor. Ha sigut un procés elaborat per un grup
de gent que en podeu veure bastant nombrós. No hi han pogut assistir tots en aquesta ocasió. El dimecres que ve ja serem algun més. I es tracta de fer una relació directa entre el productor i l'elaborador del Baixes d'aquest sorteig extraordinari. El somni de repartir diners també se'ls ha complert. Pues es que no lo sé cómo explicarlo. Es una alegría muy grande. Supongo que vendrá más tarde. Ya ha sido muy gorda cuando me ha llamado por teléfono. Iba conduciendo, manos libres, por si acaso. Sí, he tenido que aparcar, porque es que no me lo creía. Luego te he vuelto a llamar, ¿no? Digo, ¿qué? Es que no lo entendía. O sea, no te lo crees. 20 afortunats en total tenen a les seves mans algun dels bitllets amb el 2.184 imprès, 50.000 euros per a cada un d'ells. La sort ha vingut d'un número petit i lleig. El consumidor final. Llavors també promocionar els establiments tant de Manresa com de la comarca que comercialitzen els nostres productes. El mercat de productors locals ha començat a caminar amb una oferta de productes agroalimentaris i de base artesanal que s'ubicarà a la plaça de les Oques. Manresa ha esgarrapat 1 milió d'euros al sorteig de la grossa de Nadal d'aquest dijous i ho ha fet en 2 administracions que no havien repartit mai cap pessic del sorteig extraordinari. El somni de repartir milions per Nadal